Martí Colga i estic al front de l'UGAC de l'Ajuntament. De fet, sóc la primera persona que us trobeu quan entreu i intento sempre, a la mesura del que puc, resoldre els vostres dubtes. I si no, us envio al departament o les meves companyes i els meus companys ho faran. Hola, sóc la Gemma, treballo a l'Ajuntament des de fa molts anys. Entre tasques vàries atén al públic, a diferents vessants, però sobretot principalment amb el padró d'habitants. Per tant, és una mica com donar la benvinguda a la gent al poble. Hola, em dic Sandra i treballo a l'organisme de gestió tributària. La meva feina va relacionada amb tots els impostos de l'Ajuntament i em trobareu aquí a l'oficina de Santa Susana per qualsevol dubte o tot el que es pugui ajudar. Nosaltres som l'equip de serveis socials. Estem a disposició dels habitants de Santa Susana per fer front a les situacions de vulnerabilitat i d'exclusió social. Hola, sóc l'Anna, la regidora de Cultura, Festa, Joventut i Participació Ciutadana d'aquí, de Santa Susana. Em dic Sílvia, sóc regidora de l'àrea de desenvolupament. Això engloba comunicació, promoció econòmica, turisme, fires i mercats i bon govern. Jo sóc la Maria del Mar i jo sóc la tècnica de promoció econòmica i això engloba el servei d'ocupació, comerç, fires i mercats. Hola, sóc la Laia. Hola, sóc la Núria. I treballem a la biblioteca Vall del Pantà. Hola, ens agrada llegir. Santa Susana, sense les dones s'atura. Hola, som una petita representació de les dones de Vallem. Una iniciativa popular oberta a tothom. Que ens trobem cada dilluns per ballar. I ballem danses de casa nostra i d'arreu del món. Amb el cos expressem emocions. Ens sentim lliures, alegres i imperfectes. Hola, som treballadores del consultori de Santa Susana. Jo sóc Ainara, la infermera. Jo sóc Lluïsa, l'administrativa. Jo sóc Ariana, la doctora. Hola, sóc l'Ariana Torres de Santa Susana i també treballo a la policia local de Santa Susana. A la meva feina faig la mateixa feina que els meus companys. Hola, sóc Rosa, una de les carteres de Santa Susana. Actualment repartim al poble dues zones. A més, jo estic d'atenció al públic a l'oficina cada dia de 9 a 11. Hola, què tal? Em dic Pepi i des de fa més o menys uns 6 anys que sóc voluntària d'aquí Càritas. Actualment estic realitzant les tasques d'acollida i també estic donant suport amb el servei dels nens. Des de sempre he tingut molt present el sentit de la justícia i penso i crec que des d'aquí puc fer d'aquest món un espai una mica millor. Treballem al camp. Santa Susana, sense les dones, s'atura. Hola, sóc la Marta, dinamitzadora de l'Aula Oberta de Santa Susana, un espai socioeducatiu per infants i joves entre 3 i 12 anys. Hola, me llamo Yasmina, vengo de l'Aula Oberta i me gusta jugar. Hola, em dic Julia i vengo de l'Aula Oberta. Em dic Míriam i sóc la dinamitzadora de l'Espai Jove de Santa Susana. L'Espai és un equipament juvenil de promoció social que mitjançant un espai relacional i una dinamització sociocultural promou la plena ciutadania dels joves del poble. Em dic Aitana, sóc una de les joves que assisteixen a la barraca. Vinc a la barraca perquè és un espai que m'ajuda a créixer com a persona. Em dic Salma, sóc una de les joves assistents de la barraca i vinc a l'Espai Jove perquè em sento còmoda i puc ser jo al 100%. Sóc la Lola del Casal, la presidenta del mateix, des de fa molts anys. Hola, sóc la Cristina Cerdà i porto des de fa 10 anys al bar local social de Santa Susana. M'agrada molt el tracte amb el públic. Hola, bon dia, em dic Rosa, sóc la carnicera de Santa Susana. Hola, sóc l'Imma. Jo la Carme. Jo la Pili. Som de l'estanc papereria Nogueres. Que venem moltes coses per a tots els gustos. I us esperem a tots. Hola, sóc la Montse, la directora de l'Institut Escola Montagut. Bé, la meva feina està enfocada en el món educatiu. Part de la meva feina és acompanyar i participar del procés d'aprenentatge que fan molts nens i nenes, nois i noies, en unes etapes tan importants com són l'educació infantil, l'educació primària i l'educació secundària. Em sento una persona molt privilegiada de poder participar-hi. Compartir experiències, vivències, aprenentatges, l'aprendre els uns dels altres, és una satisfacció i, evidentment, un enriquiment
tant personal com professional. D'altra banda, juntament amb altres companys i companyes del centre, lidero aquest projecte en creixement de ser Institut Escola del municipi. Soc la Sònia Castillet Ferrario, directora de l'Escola Santa Susana. L'Escola Santa Susana fa 35 anys que forma part del municipi i sempre participem activament de les propostes que s'hi fan, possibilitant la implicació del nostre alumnat a les entitats del municipi. I també portant iniciatives fora del centre per tal de donar a conèixer el nostre projecte educatiu. Esdevenint així una escola oberta que compta amb la comunitat al dia a dia. La nostra escola funciona amb un engranatge d'oportunitats a les persones que hi treballem i també als infants que hi atenem, donant suport a les organitzacions locals en un sentit d'equitat, de respecte des de la perspectiva de gènere i amb una mirada reflexiva que permet millorar les accions, les activitats i els materials amb caire preventiu i descontacte. Hola, som l'AFA de l'Institut Escola Montagó. Jo sóc l'Eva, la presidenta. Jo sóc la Marta i sóc la tresorera. Jo sóc la Marina i sóc la secretària. Som un grup de pares i mares que de forma altruista col·laborem amb la nostra escola en diferents aspectes, com projectes educatius, aportacions de material o les festes. Hola, som la Montse i la Dolors. Formem part de l'AMPA Escola Santa Susana. El nostre objectiu és vetllar pels interessos dels nostres infants a l'escola i treballem sempre conjuntament amb els docents del centre. Hola, som la Sònia i la Yolanda. Jo sóc l'esteticien i la perruquera d'art estilista Santa Susana. Hola, bon dia, em dic Mercè i porto aquesta botiga de pa. Es diu la botiga del pa. Tenim pa, tenim pastes i molts productes artesanals. I estem aquí a Santa Susana. Soc Carol, de Virtua Home, Santa Susana. T'ajudem a vendre la teva casa o t'ajudem a trobar la casa dels teus somnis. Hola, em dic Anna. Treballo a la cadena Aquahotel. Soc la cap de recepció d'Hotel Aquamarina i lidero l'equip de recepció format majoritàriament per dones. La nostra feina és rebre i atendre els clients, ajudant-nos en tot el que puguin necessitar durant la seva estada, perquè així gaudeixin de les seves vacances i s'enduguin un gran record de l'hotel i de Santa Susana. El meu nom és Montse Mateu, sóc la gerent de l'Hotel Caprici de Santa Susana. La meva feina aquí és una mica de tot el seu hotel familiar, em dedico a la comptabilitat, compres, etc, etc. Som pageses. Santa Susana s'atura sense les dones. Santa Susana sense dones s'atura. Santa Susana sense dones s'atura! Santa Susana sense les dones s'atura!